Bona tarda, avui som al CIEMEN fent un programa més de la ràdio de l'Agència de Comunicació Intercultural Ítaca, projecte que forma part del grup de comunicació de la xarxa Barcelona Antirumors. I avui ens acompanya la Safia El Adam i... Bona tarda, Safia. Bona tarda. I l'Ahmed Nasser El Alawi. Molt bona tarda. Bona tarda, Ahmed. Ells formen part d'un moviment que ha nascut fa 4 dies que es diu Hijos de Inmigrantes. Explica'ns, Safia, com va néixer aquesta iniciativa. Hola, bona tarda. Bueno, jo que porto ja bastant de temps lluitant contra la burocràcia espanyola pel tema dels tràmits de nacionalitat. Els fills d'immigrants no tenim la nacionalitat de manera directa i els migrants que demanen la nacionalitat triguen com 3, 4, 5, 6 anys en contestar. Ja feia temps que denunciava això, que denunciava el meu cas, que sóc filla d'immigrant i no tinc la nacionalitat, i tinc el meu Instagram, es diu Hija de Inmigrantes, ahí faig activisme, i juntament amb Ahmed el vaig conèixer i vam decidir llançar una campanya per denunciar aquests tràmits, denunciar aquesta burocràcia i de cara a les eleccions també, que no podem votar les persones que són filles d'immigrants, que hem nascut aquí, no tenim el dret a vot, i les persones migrades que van demanar la nacionalitat o que participen activament en la política tampoc poden votar. Llavors vam dir que havíem de fer alguna cosa. Vaig pujar una foto a Instagram, Hija d'Immigrantes, demanant que les persones que siguin migrades o filles d'immigrants em contactessin. Llavors em va contactar milers de persones que eren immigrants i hijas d'immigrantes, però també em van contactar centenars de persones que no ho eren i que volien ajudar. I em van dir que volien cedir-nos el vot. I era com, ostres, doncs podíem fer conjuntament una campanya de reclamar els tràmits i tot això, denunciar la burocràcia, però també podíem ficar un parche a això. Podíem sentir-nos satisfets que podrem votar el dia de les eleccions. Llavors hi ha molta gent que vam llançar la campanya el dissabte perquè ja no em podia esperar més. Jo volia esperar-me per estar més tranquil·la, veure, però no podia. Llavors vam llançar la campanya el dissabte i va tindre molta repercussió. Ens van compartir molts activistes, moltes persones i es van posar en contacte amb nosaltres més de 200 persones. O sigui, jo vaig dedicar el dia d'ahir i el dia d'avui sencer per contestar més de 200 missatges a Instagram i al Gmail, que també em contactaven via Gmail. Vaig també llançar la campanya per Twitter i la veritat és que ha tingut molta repercussió. I bueno, d'això es tracta, no? De que ens fem notar. I Ahmed, que a més ja ens coneixem de Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Sí, bueno, exactament. Jo tinc ara 18 anys i porto des dels 14 anys fent activisme social, polític. Soc molt actiu a nivell d'associacions i des de sempre m'ha preocupat el tema del dret de vot, que moltíssimes persones estrangeres, filles d'estrangeres que han nascut aquí, no poden tenir aquest dret. I jo, com a persona que acaba de complir el 18 anys i que m'interessa moltíssim la política, no puc votar aquest any. Llavors vaig conèixer la meva companya Safia a una entrevista de ràdio que vam parlar sobre el dret de vot, i allà, arrel de la frustració i la preocupació que teníem d'aquest tema, vam decidir fer alguna acció i crear una campanya per sensibilitzar i conscienciar sobre, primer, la problemàtica del tràmit burocràtic de la nacionalitat i també del tema del dret de vot. I el nostre objectiu principal és reivindicar i visibilitzar-nos com immigrants i fills d'immigrants que no poden decidir el futur del seu país. I la resposta de la gent em va sorprendre moltíssim. Hi va haver moltíssima gent que va contactar amb nosaltres per canviar aquesta injustícia i oferir el seu vot. Gent que no votava per X motiu, que no estava interessada en la política o que per raons ideològiques no volia votar, però quan
Quan va saber que hi havia altres ciutadans que no tenien aquest dret, va decidir cedir el seu vot a la gent que no podia votar i que volia fer-ho. Creieu que els joves immigrants com vosaltres, però que jo ja no ho veig així, no? Exacte. Perquè si veig a Sàfia pel carrer mai pensaria que fins i tot que no, bueno, que ets una noia d'aquí, no? Igual, com ho és, que no ets una de diversament cultural, no? Com jo dic. I igual amb l'Ahmed, no? Si no parles i no sento el teu accent. Però creieu que les persones, les joves migrants que tenen aquesta consciència política i que no poden votar, igual perden, o les persones migrants, no només joves, perden la motivació per informar-se, per participar activament? Bueno, jo ja va veure abans, anava a militar jo també en un partit polític, però no vaig voler fer-ho perquè em semblava com una mica irònic que jo milités en un partit polític però que no podia votar. Llavors no vaig fer, però no em vaig desinteressar per la política, però crec que sí que hi ha un tant per cent de la població que a lo millor no li interessa la política perquè ja dona per fet que no compten amb ells. És que els immigrants, o sigui, no compten amb ells per votar, llavors perquè s'han d'interessar, no s'interessa. I els joves que sí que reivindiquem, i altres persones que no són tan joves que també reivindiquen aquest dret, estem allà lluitant, però hi ha persones que ja donen per fet que no tenen veu, no tenen veu, llavors no deixen d'interessar-se. Òbviament, si a ti no t'envien una carta a casa, no t'envien una invitació, tu no vas. No, a tota la gent li envien cartes per les eleccions, als immigrants no, llavors no van a votar, igual que si t'envien una invitació a casa per anar a una boda vas, però si no te l'envien no vas, llavors deixes d'interessar-te. I bueno, el cas d'Ahmed no, i estic molt contenta i aquí seguim militant. Bueno, en el meu cas personal sí que ha militat un partit polític i personalment crec que és l'única manera de transformar-ho, intentar canviar les coses, sigui en un partit, sigui en una associació o sigui en un moviment de lluita per qualsevol dret. Però crec que moltíssims joves perd l'interès en política perquè, clar, si no pot votar és una manera d'exclusió, no? Aquesta restricció el que fa és excluir aquesta persona de la societat, perquè si no pot votar, llavors no està en condició d'igualtat amb altres ciutadans. Llavors no s'ha d'interessar. Llavors jo entenc la posició dels joves o de les persones que no s'interessen per la política, però intento animar a qualsevol persona a participar en qualsevol espai de participació que sigui possible, perquè crec que finalment és l'única manera de visibilitzar-nos i canviar la situació. No és la primera vegada que es demana que la gent demana el vot, no? No és la primera vegada que gent activament política demana aquesta participació de plena ciutadania, com tu dius, però sí que és la primera vegada que ho fan uns joves que es defineixen migrants i no sé què, o sigui, i he rebut els dos tipus d'inputs, no? De persones migrades com vosaltres i de gent aquí que diu, bueno, no tinc cap interès, igual cedeixo el vot. Quina és la diferència, diguem, o quin missatges, no? D'aquests milers de missatges que t'han arribat a tu, diguem, t'han arribat més, no? Bueno, jo... I també quina és la diferència, no? La gent migrada, que sí, diu, i la gent... Jo volia dir que, bueno, que hi ha persones migrades, però hi ha persones que no són persones migrades, que no tenim aquest dret, és a dir, jo no he deixat cap país per anar a un altre. O sigui, jo soc una persona que m'ha posat l'etiqueta d'immigrant, però no ho soc. D'acord. O sigui, la definició d'immigrant no em defineix a mi, perquè és que jo no he deixat cap país per migrar a un altre. Llavors hi ha molta gent amb la meva situació que no és ni d'aquí ni d'allà, perquè no tenen una definició que els defineixi a ells mateix. Ens posen la etiqueta d'immigrant, però en realitat no ho som perquè hem nascut aquí i no tenim el dret a vot. Dels missatges que m'han arribat aquest matí, que estava llegint els del Gmail,
que eren missatges de testimonis que, bueno, amb alguns m'han tocat molt perquè és com la meva experiència, no? Hi ha gent, per exemple, que m'ha dit que està perdent com molts anys per opositar perquè no té la nacionalitat, ha acabat la carrera, ha acabat un màster i està com en un... d'una manera ens afecta el nostre futur. D'acord. Perquè tu has acabat una carrera, has fet un màster i tu que vols ser funcionari ja no pots, i ha nascut aquí, o sigui, això és com no ho entenc. I hi ha gent també que fa com 5 anys que ha demanat la nacionalitat, l'única resposta que té és el silenci, i m'ho diu així. I una noia que va néixer aquí, que és d'origen nigerià, em sembla que era, diu que ella va néixer aquí i que un dia li va marcar molt al col·le, a l'institut. Li va marcar molt aquell dia perquè el professor estava parlant de la importància del DNI, de que havien de portar-lo sempre a sobre i tal, i que quan tots se deien el número del seu DNI, ella va tindre que començar el número del NIE per X. Saps? I era com... allà te n'adones, no?, que ets diferent. I, bueno, era com... per què soc diferent si jo he nascut aquí com ells, no? I, bueno, hi ha persones també que porten aquí al país 20 anys, 30 anys, com és el cas dels meus pares, que no tenen la nacionalitat espanyola i ja porten 30 anys treballant, pagant els impostos. Tenen... o sigui, les obligacions les tenen com qualsevol ciutadà, però els drets no. Mm-hmm. Llavors és com, per què tinc les mateixes obligacions per als drets, no? I és com, no sé, hi ha gent, per exemple, que porta 5 anys a Espanya i per un acord que ha fet Espanya amb els seus països d'origen podran votar a les municipals. Mm-hmm. I em pregunto jo, això és una altra discriminació? Perquè per què no es fa aquest acord amb tots els països i totes les persones que portin aquí 5 anys residint, almenys 5 anys, que poguessin votar a les generals, a les autonòmiques i a les municipals? Mm. Per què es fa una mica es fa discriminació per països? Aquests països sí i aquests no. No ho entenc. Bueno, potser perquè els altres països no són prou demòcrates també, no? Encara que aquí tampoc estem molt bé de democràcia. Clar, però és que si tu vius a un país i estàs treballant allà i pagues allà els impostos, el mínim podries tindre el dret de votar de qui te representi. Perquè a nosaltres qui ens representa? Perquè estem treballant aquí, estem pagant aquí, estem estudiant aquí. Volem que ens representin aquí, no a un país on no vivim. Yo parlava sobre la etiqueta de migrants, ¿no? Que de alguna manera yo como migrant també reivindico, però que tu ara has explicat, és a dir, els teus pares no ho han deixat de ser, ni tu tampoc, no? Ni moltes persones nascudes aquí, no? I bé, això que ens ho digui la llei d'estrangeria, no? Què fa? És la llei d'estrangeria, perquè jo, per exemple, si m'hagués casat amb una persona amb la mateixa situació de pares migrants, però he nascut aquí, si m'hagués casat amb una persona igual que jo, els nostres fills també serien immigrants. Sí. O sigui, és molt fort. Digues. Bueno, jo el que crec és que el problema és que les persones nascudes aquí, diguem, la societat li posa l'etiqueta d'immigrant. Hem d'entendre la ciutadania d'una manera més àmplia, no? No és ciutadà només la persona que té la nacionalitat, sinó qualsevol persona que està residint aquí, que està treballant aquí i que estudia aquí. El problema és que a la Constitució espanyola sí que ve recollit el dret del vot, a l'article 23, però llavors a un altre article diguem que el limita només per a persones que tenen la nacionalitat espanyola. Llavors el problema està allà, que no només les persones amb nacionalitat han de tenir el dret de vot, sinó qualsevol persona que resideix a Espanya i que tingui la seva vida aquí. I llavors és el que demanem, el dret de vot per tothom. Preguntaves abans dels missatges que m'han arribat.
que m'han, no sé, m'han mogut una mica, i són missatges com persones que em diuen: fa 30 anys que sóc aquí al país, he tingut la meva família aquí i mai he pogut votar, i ara, aquestes eleccions, gràcies a aquesta iniciativa podré fer-ho. O sigui, persones que em diuen això, és com, ara puc dormir tranquil·la. Puc dormir tranquil·la perquè la gent somia per votar a qui vol que li representi. Portaven invisibilitzant-la tot aquest temps, i ara sent que la seva veu ressonarà a les urnes. I moltíssima gent així m'ho diu. Això és algo màgic, això és algo, em sento superbé, superfeliç. És una sensació, no sé. I també s'ha de dir, com no, que també tenim representants d'origen diversos, no? a diferents partits polítics, però clar, una molt visible és, i no puc deixar de parlar d'ella, la de la Najat Diotrech, no? Sí. I que veig per el seu Twitter també, que va fent molts actes, i moltes, i s'està convertint en referent de moltes dones musulmanes, no? I jo crec que això també va unit a aquesta representació, no? que busques, i aquesta participació activa políticament. No sé què penseu vosaltres. Bueno, jo crec que és necessari que el Parlament, que són, ens representen els diputats, hi haguin persones d'origen divers, perquè la societat és diversa. Llavors, hi haurien d'haver dones d'origen divers, persones d'origen africà, asiàtic, etc., perquè diguem que el teixit de la societat hauria d'estar representat al Parlament i al Congrés del Diputat a nivell d'Espanya. Llavors crec que és molt positiu, i els partits haurien de treballar més en aquesta línia. Moltes vegades critiquem la discriminació positiva, però jo crec que a dia d'avui és molt positiva, és molt necessària per garantir una cosa bàsica com la representació de tot el teixit social de la nostra societat. I l'altra cosa és, nosaltres, per exemple, en el meu cas, jo no em sento representat per, diguem, cap representant polític, no pel simple fet de que, com no puc participar a les eleccions, llavors no, jo, la meva opinió no té cap conseqüència, perquè no la puc expressar a la selecció. Llavors no em representa, diguem, cap representant polític. D'acord. Sí, o sea, si cap partit fa l'esforç de que tothom pugui votar, exacte, ningú cap partit et representa. Sí. Uh-huh. Estic totalment d'acord amb el meu company. I ara com funciona això de quan les persones, com fareu perquè les persones es connectin, i això com funciona? Bueno, al principi era que les persones que cedien el vot havien de contactar-se amb mi i donar-me el permís per publicar el seu perfil i jo publicar-lo a Instagram. Què passa? Que van ser molts missatges, molts i molts i molts i molts, i no, ja no podia, o sigui, ja vaig arribar un moment que em sortia ja lo de Instagram, más de 99 mensajes, que és ja el màxim, perquè si tu tens 70 et diu 70, 80, però si tens ja més de 99 ja no et diu quants. Llavors vaig decidir juntament amb Ahmed que podria ser millor que jo fes una publicació amb els cartells i que la gent comentés a baix "te cedo mi voto", hashtag "te cedo mi voto", i les que cedeixen el vot, i les que no tenien vot, que comentessin amb el hashtag "votar es un derecho, cédenos tu voto, dejadnos votar". I llavors en aquella publicació la gent es comunicava amb les altres: "oye, ¿ya has cedido tu voto?". No, i tal. I abans, o sea, ells mateixos es comuniquen. Sí. I abans, si tu cedies el vot, ja posas "voto cedido", o si ja t'han cedit el vot has de posar "ya me han cedido el voto", i així ho teníem més informatitzat i més controlat tot. Què passa? Que ara a la tarda m'han esborrat la publicació. I ha sigut com... Què? I per què? No ho sé. Perquè crec que... Jo suposo que hi haurà persones que han denunciat la publicació, i crec que per política d'Instagram el que fa és eliminar la publicació temporalment per revisar
si incompleix alguna de les seves normes. Sí. Sí, sí. Crec que és això. Sí, perquè ja no, o sigui, no tenia cap persona, que cap troll, però ja ahir ja em va comentar un, i aquest matí em va enviar un missatge a un, i jo espero que jo directament, però... Què trolls i què missatges? Pues, imagino racistes. Sí, arriben, sí, no? Sí, com les persones il·legals són les que no poden votar. Llavors, jo soc il·legal? O sigui, hi ha persones que són il·legals? Qui els hi posa l'etiqueta d'il·legal? Exacte. Com que hi ha una persona il·legal? Ja tenim massa la d'immigrant, no? Clar. No, no, però és que a més d'immigrant, i ara tenim la d'immigrant il·legal. I clar, jo quan entro al perfil, pues, veig que té zero seguidors, o, llavors són... Però és que algunes persones no són com... Jo vaig tenir una conversació amb una dona que no coneixia personalment, que em va dir, per què te quejas? Sí. Has de demanar la nacionalitat i llavors podràs votar. Clar, a mi també. I vaig intentar explicar-li quin era el problema, no? La burocràcia a l'hora de demanar la nacionalitat. Sí, el procediment i tot allò. Els anys d'espera, no?, per les cites. No, i que no era just que persones que estiguin aquí resident no poguessin votar. I em va dir que entonces no te quejes, vete a tu país. I llavors vaig dir, si tus abuelas no se hubieran quejado, ahora tú no podrías votar. Molt bé, molt bona resposta. Sí, va canviar totalment el debat i em va dir, és que estic preocupada, hi ha molts estrangers a Espanya i el nivell d'educació baixa moltíssim, el nivell de delinqüència puja, no sé què, i era una futura docent, no és cap troll, ni... I llavors vaig bloquejar-la, però hem de ser conscients que hi ha gent que és racista i no són trolls ni res, són gent que té aquesta ideologia i que pensa realment que hi ha persones que són il·legals. Segurament la teniu, però us passaré una bateria de contraargumentaris, de rumors, perquè pugueu, sí, contestar. Encara que, bueno, molta gent diu que per aquest missatge d'odi és millor bloquejar. Sí, jo ja, com perquè, ja tinc experiència, ja passo d'això. Clar, sí, millor gastar-se l'energia en aquesta situació. A vegades, si coneixes personalment aquesta persona, pot intentar contraargumentar i convèncer-la, però a les xarxes socials, sí, crec que millor és evitar i bloquejar, sí, sí, la persona. I persones de quins llocs us escriu? Bueno, de tot Espanya. De tot Espanya. O sigui, m'han escrit de Canàries, de Galícia, de A Coruña, de Almeria, de Torrel... Sí. De molts llocs, no me'n recordo, de Bilbao, com es diu, sí, de Bilbao, de Madrid, de Barcelona, de molts llocs. I només fareu la campanya en castellà, no la fareu també en català? És que, bueno, jo prefereixo, no sé, no és per cap ideologia ni res, però la fem com en català perquè sigui com més accessible a tota Espanya. En castellà. En castellà, sí. O sigui, en castellà, sí. Perquè sigui accessible a tota Espanya, perquè si la fem en un idioma no volem centrar-nos només en Catalunya, o fer-la en gallec i centrar-nos només en Galícia, o fer-la en euskera i centrar-nos només en Bilbao. Bueno, ho dic perquè podeu trobar més aliats, no? Fer-ho en diferents llengües... Bueno, és més feina, no?, a nivell de comunicació, a nivell de... Sí. Perquè també l'opressió passa per aquí, no?, i qui fa la llei d'estrangeria la fan a Madrid, no?, i sí, estem treballant amb una llengua que oprimeix també, no? Bueno, això és com una petita reflexió, no?, però, bueno, podria ser com... I alguna cosa més que voleu compartir d'aquesta experiència a nivell personal, per exemple, a tu que t'està deixant o que t'està contínuament confrontant, no? Que és també quan estàs en els moviments socials. Sí. Bueno, jo sincerament em sento molt satisfet amb aquesta iniciativa i molt content, perquè finalment moltíssima gent de manera indirecta pot expressar la seva opinió a les eleccions, i el nostre objectiu és fer alguna acció més a nivell, diguem, al carrer, a nivell de visibilitzar-nos i demanar aquest dret. I crec que és una bona manera aprofitar les xarxes socials per arribar a més gent i reivindicar i sensibilitzar, perquè hi havia moltíssima gent que no sabia
que potser la seva companya de feina que ara tenia nacionalitat no podia votar. Llavors, i que volia votar, exacte, no? Mm. Llavors és una feina de sensibilització i bueno, en aquesta setmana crec, o la propera setmana anunciarem alguna altra acció a nivell de carrer. I quina ajuda necessiteu, és a dir, ja que fem com una crida des d'aquí? Bueno, nosaltres el que necessitem és molta difusió. Hem iniciat això sols. Si algú es vol unir, tant siguin associacions com partits polítics, que siguin de suport, que no ens utilitzin a nosaltres. Llavors, nosaltres som els que hem iniciat aquesta campanya i lluitem contra la burocràcia, però per nosaltres, no per ser nom de ningun partit polític. I ja està, necessitem molta difusió i recolzament. D'acord. I no sé, alguna... volia simplement... Això ja és una mica obvi, no? Però moltes vegades jo crec que Instagram és com l'herramienta ara que quan jo vaig entrar a Instagram fa uns anys era una mica superflua, no? Només veure fotografies, sí, i coses així. I ara, sobretot a través de les històries i ara amb el canal, no? Amb petits vídeos, vas veure que van pujant continguts molt i que també ha estat una altra via, sí, perquè iniciatives com la vostra, més social, es pugui conèixer, no? No sé si sí, voleu fer alguna... Sí, bueno, sobre dir això, no, que Instagram ara és com també un canal de lluita perquè es denuncien allà també agressions racistes com la que vam veure a Bilbao, l'agressió racista, bueno, sí, agressió racista que va rebre l'Ailex, la que es va presentar a una entrevista de treball i li van dir que no podíem contratar gent com tu, que es va fer eco Televisió Espanyola i tal, que també ens ha compartit i crec que és com serveix per denunciar també i ho hem utilitzat nosaltres i ha sigut, hem obtingut molt bona resposta. Crec que les persones que ens considerem activistes hem d'aprofitar aquestes eines com les xarxes socials i més Instagram ara en aquest temps, i crec que és necessari, i jo crec que si no fos per les xarxes socials la nostra veu no arribaria, per exemple les agressions racistes que passen al tren o al metro, que es denuncien, si no fos per aquest vídeo que es va publicar segurament no es faria cap acció legal ni cap acció per part de l'empresa, però la pressió social que es fa des de la xarxa social és molt important per canviar les coses. Llavors hem d'aprofitar aquestes eines de manera positiva i en la lluita d'activistes contra el racisme i contra qualsevol discriminació. Bueno, és que portem una eina de comunicació, no? A la mà, que és el mòbil. Exactament. I que s'ha d'utilitzar, com tu ben dius, positivament. Sí. Bé, jo crec que moltíssimes gràcies per haver vingut. Sé que en aquests dies ja us han entrevistat molts mitjans de comunicació. Jo quan us vaig conèixer a través de l'Instagram precisament... Ja vas aprofitar. Sí, ja vaig aprofitar. Ja veu venir. Sí, a tu no et coneixia, a l'Ahmed sí. Però, clar, vaig dir és que això és fantàstic perquè és una iniciativa autèntica, no? Vaig veure que era algo real. I només, bueno, desear-vos sort. Moltíssimes que gràcies. Moltíssima gent us doni, moltíssima gent que tant els hi dona la política us pugui donar el vot. Espero que podem entre tots superar el fet de ser immigrants, de ser hijos d'immigrants i que un dia puguem ser tots i totes ciutadanes, no? I aquí teniu aquest mitjà, que també és un mitjà que utilitza les xarxes socials per donar veu a projectes com aquests. Moltíssimes gràcies i enhorabona per tota la feina que feu. Moltíssimes gràcies.